Hola, primerament i en nom de Flora Catalana volíem agrair a l'organització del 7è Mercat de les Herbes de la Ratafia la invitació que ens han fet a col·laborar en aquest esdeveniment. És un plaer per nosaltres poder estar aquí i presentar la nostra associació. Malauradament no ho hem pogut fer en la situació en què tots ens agradaria, privats una mica de la calidesa humana, de la proximitat i de l'entorn del mercat, degut a la situació de confinament que estem vivint, però sí que doncs, les noves tecnologies ens permeten que ens puguem connectar, que puguem compartir, que us puguem explicar igualment com és la nostra associació. Alguns de vosaltres probablement ja ens coneixereu pels recursos que tenim a la xarxa, a internet, que ofereixen informació sobre la nostra flora, però per aquells que no ens coneixeu, doncs permeteu-me que dediqui uns minuts abans d'entrar en matèria per explicar qui som Flora Catalana i què fem. Flora Catalana som una associació sense ànim de lucre, la finalitat de la qual és difondre el coneixement sobre la flora del nostre país. I la volem difondre des de dos punts de vista, tant des del punt de vista botànic com des del punt de vista etnobotànic. O sigui, tant des del punt de vista de com són les plantes, per què són així i analitzar on viuen i per què hi viuen, com des del punt de vista d'entendre per què poden servir i quina relació s'estableix entre les persones i les plantes. Per difondre el coneixement que hem esmentat, a Flora Catalana fem servir un parell de recursos. El primer recurs seria la xarxa internet, utilitzant la nostra pàgina web, el catàleg de flora, la revista Mil Fulles i un conjunt d'eines complementàries que tenim. Això és bàsicament l'objecte de la xerrada que us volem fer avui. I el segon recurs seria a través d'una sèrie d'activitats que la millor manera de resumir-les és a través del nostre tríptic. Com podeu veure en el nostre tríptic, una de les activitats que duem a terme són les sortides. Les sortides tenen molt d'èxit perquè a les persones els agrada sortir al camp i els agrada conèixer la flora en el seu estat natural. Són activitats aquestes organitzades pels grups locals. Els grups locals són conjunts de persones que viuen en llocs geogràficament propers i s'ajunten per dur a terme sortides conjuntament. Organitzen sortides i es comparteixen entre ells el coneixement de les plantes. Per altra banda, també grups locals organitzen exposicions. Quan un grup local, un conjunt de persones vol entrar en detall en un tema, aprofundir i indagar amb allò, doncs aprofita per generar una sèrie de material i ordenar-lo i fer una exposició. Intentem que aquestes exposicions, dintre del possible, passin d'un grup local a l'altre amb la finalitat de que es vagin exposant arreu del territori i així tinguin un impacte de divulgació d'aquesta informació sobre la societat. També tenim un programa de cursos que intenta capacitar els nostres socis en temes bàsicament botànics, tot i que també amb alguns d'etnos, i fins ara eren totalment presencials, però arrel d'aquesta situació que vivim de confinament, hem posat en marxa a la nostra web una aula virtual que es diu Floraula, a partir de la qual aquests cursos es poden fer de manera virtual, o online, millor dit. I per últim també fem algunes xerrades, alguns tallers que bé, complementarien els cursos o serien com a petits cursets. Bé, feta ja la presentació de l'associació, anem a veure una mica més en detall els recursos que hem comentat relacionats amb internet. El primer seria la pàgina web de l'associació. Aquesta pàgina web té una sèrie de menús desplegables a la part superior i en cada un d'ells s'agrupa la informació per seccions, diguem-ho així, perquè sigui més fàcil localitzar-la. Òbviament, al llarg de la pàgina web, si anem baixant avall, tenim accessos directes per a aquelles coses que són més rellevants i a les quals s'hi pot accedir des de la primera pàgina. Però tota aquesta informació es pot trobar en els menús. El primer menú faria referència a tot el que és necessari de l'associació, del contingut d'aquesta web i dels crèdits, i no ho veurem en detall perquè diguem que no té una aplicació funcional, però sí que m'agradaria fer un incís aquí i és agrair, com veureu aquí en l'apartat d'agraïments,
agrair a totes les persones que col·laboren en el nostre projecte de manera desinteressada, perquè, com hem comentat, Flora Catalana, tot el que oferim és fruit del treball de voluntariat. I bé, perquè us feu una idea, doncs anem fent córrer a la pantalla. Totes les persones que apareixen així són gent que d'una manera o altra ha col·laborat al nostre projecte o està col·laborant actualment en el nostre projecte. Doncs moltes gràcies a tots ells, perquè sense l'esforç col·lectiu d'aquesta multitud de persones, res del que veureu ara, del que us explicarem, hauria sigut possible. Bé, en el segon menú, que és el menú que titulem Eines, és probablement aquest i el de 1000 fulles, els dos menús més interessants d'aquesta web. El d'Eines conté eines amb finalitat principalment botànica i per qualsevol persona que estigui interessada en la flora, doncs aquí trobarà alguns recursos interessants que el poden ajudar. La primera eina seria el catàleg de flora, que el parlarem després amb més detall. Després tindríem l'eina d'itineraris. L'eina d'itineraris està actualment en reprogramació. A finals d'any, a principis del vinent, hi haurà una nova versió. No hi entraré massa en detall, hi podeu entrar. La finalitat és tindre una llista d'itineraris per poder visitar amb les plantes identificades. L'eina de claus dicotòmiques, aquesta creiem que és una eina molt important. Bàsicament, per qui no sàpiga què és una clau dicotòmica, és un sistema de classificació de les plantes que ens permet, un cop tenim una planta a les mans que no sabem què és, poder-la identificar. Aquest sistema, doncs, si volguéssim identificar una planta, ens anéssim a la clau general. Perquè us feu una idea, farem un petit exemple. Tindríem una clau general i a partir d'aquí ens va preguntant les dicotomies. La diferència típica o la diferència, bàsica entre aquesta clau dicotòmica i les claus dicotòmiques que podem trobar en els llibres de botànica és bàsicament que aquesta s'acompanya d'una sèrie d'imatges explicatives. De manera que aquells conceptes botànics que són difícils a vegades d'entendre o d'interpretar entremig de les dicotomies de la clau, aquí venen acompanyats d'una imatge que facilita la seva comprensió. I per tant, a més de ser una eina per classificar les plantes, té una finalitat pedagògica per nosaltres substancial. Doncs és una eina que fem servir en els nostres cursos. Aquí, per exemple, si comencessin a classificar una planta, la primera pregunta que ens fa si és una planta que no té ni flor ni llavor i que es reprodueix a través d'espores. Si fos aquest cas, estaríem parlant d'una falguera. Si no ho és, estaríem parlant d'un altre tipus de planta. Cliquem aquí, imaginant que no és una falguera, i ens portaria una altra dicotomia, on ens preguntaria també la diferència entre diversos caràcters que identifiquen dos grans grups de plantes. En el primer, si cliquéssim, imaginem que és el primer, el que encaixa amb la descripció de la planta que tenim a la mà, en aquest cas estaríem parlant d'una planta angiosperma. I en clicar aquí ens portaria a la fitxa de les plantes angiospermes. Cada vegada que passem i saltem d'una clau a l'altra, volem passar per aquesta fitxa, i per això ho hem programat així, perquè en aquest cas, en totes elles hi ha la pestanya dels crèdits en agraïment a les persones que treballen activament per aconseguir que aquestes claus siguin una realitat. Clicant aquí, obriríem la fitxa de les angiospermes i aquí aniríem responent altra vegada dicotomies que, mica en mica, ens anirien acostant a la planta que volem classificar. En aquest cas, per exemple, imaginem que entre les dues opcions de la primera escollim la segona, entre les dues opcions de la segona també la segona. Aquí imaginem, es pregunta si les plantes tenen un calze diferenciat de la corol·la o no el tenen. Si cliquem aquí, ens porta a una altra dicotomia. Aquesta dicotomia, si diem que estem en el primer dels casos, ens porta a una altra. Aquesta torna a fer dues preguntes. Veieu que sempre il·lustrades amb imatges ens portaria a una altra. I aquesta ja ens porta, per exemple, a un grup de plantes. Si cliquem aquí, tornem a canviar de clau dicotòmica. És un encadenament de diverses claus que, mica en mica, si vas responent les preguntes, et portarà a determinar de quines plantes es tracta. Doncs aquí aniríem responent altra vegada preguntes fins que, per exemple, imaginem que anem a parar a la família de les ranunculàcies. Doncs quan cliquem aquí se'ns carregaria
la clau de la família de les ranunculàcies. Una vegada més, reconeguem els crèdits i aquí tindríem la família de les ranunculàcies amb detall. I aquí aniríem determinant, responent altra vegada dicotomies, fins a arribar al gènere. Imaginem que és el gènere clematis. Doncs ens sortiria la clau de gènere i clicant aquí veuríem les dicotomies que al final ens portarien a identificar de quina espècie es tracta. I un cop piquem sobre l'espècie ens porta a la fitxa del nou catàleg de flora en la qual ja trobem l'espècie en concret, on podem consultar totes les seves imatges, les imatges que tenim a Flora Catalana d'aquesta espècie, i altres dades que es troben en aquestes pestanyes que donen informació addicional a aquesta espècie. Això seria l'eina de les claus dicotòmiques. Òbviament és una eina molt extensa. En aquests moments de la flora del nostre país en tenim aproximadament la meitat introduïda en aquestes claus, o sigui, tenim gèneres i famílies que encara no estan fetes. És una labor que fa anys que va començar, que s'ha ordenat des que tenim la nova web, s'ha estructurat correctament i s'ha posat funcionalment, i mica en mica anem afegint, ara està a punt de sortir també la clau de les umbel·líferes, de la família, mica en mica anem afegint noves claus i es va completant la nostra flora així. Una altra eina que tenim és el glossari. El glossari intenta ser un glossari de termes botànics que podríem anar per l'ordre alfabètic indexat o senzillament amb un cercador doncs li podem dir que ens busqui un terme, per exemple calze. Quan ens el troba, piquem, i el gran avantatge d'aquest glossari és que, a més de tenir una descripció, com tenen tots els glossaris, complementa la descripció amb imatges il·lustratives que ens donen una visió real d'aquest concepte. I això doncs, és realment útil. Com totes les nostres eines, tenen el reconeixement i els crèdits de les persones que ens han ajudat altruistament a fer aquesta feina. Molt bé. I l'última eina que tindríem són les llistes de plantes. Aquí podem trobar diversos grups locals que fan sortides. Un cop completen la sortida, pengen una llista de plantes i de les espècies que han trobat en aquell lloc. I clicant qualsevol d'aquestes, per exemple aquesta d'aquí, doncs us podeu trobar una petita descripció, el lloc on han anat i la llista de plantes que han trobat. Bé, aquestes eines són complementàries, abarquen diversos aspectes relacionats amb les plantes i ens poden ajudar en alguns casos. Però l'eina principal que tenim és el catàleg de flora. Passem ara a veure el catàleg de flora. El catàleg de flora és, sens dubte, l'eina més antiga de Flora Catalana, de la nostra associació. Doncs és l'eina amb la que va néixer l'associació. Aquest catàleg inclou, en format web, una col·lecció de fitxes que correspon a pràcticament tota la flora del nostre país. Fins ara el catàleg de flora, fins no fa massa, era accessible en l'adreça floracatalana.net. El catàleg de flora que podríeu trobar encara en aquesta adreça té el problema que està sobre una tecnologia molt antiga i ens està donant ja veritables problemes de funcionament. Ens hem vist dintre de l'associació obligats a reprogramar aquest catàleg i el catàleg nou es troba integrat dintre de la web de l'associació. Si anem a floracatalana.cat ja veureu que a partir d'allí es pot accedir al catàleg de flora de diferents maneres. En aquest moment, el catàleg de flora nou ja inclou tota la informació del catàleg vell i, a més, informació addicional que el catàleg vell no tenia. Sempre referent a les plantes vasculars, que era l'espectre de plantes que estava contemplat en el catàleg antic. No obstant, en el catàleg nou, en aquests moments, estem migrant, estem incorporant la informació de briòfits, que en el catàleg antic no existia.
Quan parlem de briòfits parlem de plantes com les molses, les hepàtiques o les antecerotes. Si fem una ullada ara ràpidament al catàleg nou, veurem que hi ha dos grans grups, el grup de briòfits, tal com us he comentat, i el grup de plantes vasculars, que seria el que prové del catàleg antic. En el grup de plantes vasculars es pot accedir a la informació a partir de les famílies, dels gèneres, a partir de la seva classificació taxonòmica, o bé directament anant a les plantes. Ara farem una prova anant directament a la planta, que potser és la manera més senzilla d'introduir-se en el catàleg i de comprendre'l. Anant a les plantes tindríem una llista de totes les plantes que tenim ara en la nostra web, que està al voltant de les 4.000, però per fer-ho més ràpid, doncs ara buscarem un exemplar, una espècie, disculpeu, de Solanum. Concretament el Solanum elaeagnifolium. Si el busquem i accedim a ell, arribem a la fitxa de la planta. Les fitxes del catàleg nou tenen aquest aspecte, ja ho hem vist abans quan hem enllaçat des de la clau dicotòmica, però ara si fem la cerca arribem al mateix tipus de fitxes. En aquestes fitxes hi tenim el codi de la planta, el nom que pugui tenir, el tipus de fitxa, si es tracta d'una espècie, d'una varietat, d'un híbrid o d'una subespècie, el gènere al que pertany i és un hipervincle, de manera que si es pica aniríem a la fitxa del gènere, un botó que ens ensenyaria totes les imatges de les plantes i després un vector d'imatges que classifica aquestes mateixes imatges per categories, distingint-ho amb diverses categories. A hàbitat trobaríem les fotografies de la planta en el seu hàbitat, a flor, doncs, per exemple, trobaríem totes les fotografies que fan referència només a flors o a parts de la flor. A més d'això, les fitxes inclouen un conjunt de pestanyes, que teniu aquí baix, que incorporen informació de caire més científic, que, bé, si esteu interessats en el món de les plantes, sovint és d'utilitat. Ara anem a veure les imatges, com s'accedeix a les imatges. Si anem al botó Totes les imatges, com hem comentat, veuríem tota la llista, totes les imatges que tenim d'aquesta espècie, i fent clic sobre de qualsevol l'ampliaríem. El que és important d'aquestes imatges és que, a diferència del catàleg antic, aquí en el nou tenim la possibilitat d'etiquetar-les. Etiquetar-les significa posar una sèrie d'etiquetes a cada imatge que expliquin o identifiquin quins caràcters es veuen en aquesta imatge. Per exemple, aquesta imatge que estem veient aquí ens està dient que correspon a una flor, concretament a la corol·la de la flor, s'hi veuen els pètals, també s'hi veu el calze, s'hi veu els sèpals i s'hi veu pilositat que fa referència a la flor. Molt bé, doncs això, que sembla una cosa supèrflua perquè dius, bueno, si tinc la imatge perquè vull aquesta informació, el que està fent és associar una sèrie de conceptes a la imatge de manera que la dota d'intel·ligència. Això ens permetrà en un futur desenvolupar, per exemple, un comparador, dient-li, ensenya'm els estams, que seria una etiqueta, els estams d'aquesta espècie de flor amb els estams d'una altra espècie. I després el comparador ens trauria imatges dels estams d'una altra per fer la comparació visual. Perquè tot això ens funcioni com us acabo d'explicar, és necessari etiquetar aquestes imatges. El procés d'etiquetatge serà un procés llarg, perquè en la web antiga no estaven etiquetades. Penseu que estem parlant de gairebé 40.000 imatges que tenim a la nostra web, però que un cop fet, és un procés llarg, durarà 1, 2, 3 anys, depèn del número de voluntaris que hi col·laborin, un cop fet donarà una potència molt elevada perquè es podran fer preguntes a la web molt interessants sobre parts de plantes concretes. S'ha de tenir en compte que el procés que he comentat d'etiquetatge de les imatges implica també la classificació d'aquestes en les categories del vector d'imatges. Un cop classificades, com és el cas d'aquest exemple, si fas clic sobre d'una categoria, en aquest cas ho faré sobre de flor i inflorescència, veus de totes aquelles imatges que hem vist, de la totalitat d'imatges, veus només les que estan relacionades amb la flor o la inflorescència. Fent clic sobre qualsevol d'elles, òbviament, entres dintre la màxima resolució de la imatge. Ara valdria la pena veure també l'exemple d'una espècie amb subespècies. Si anem al cercador i busco, per exemple, Tragoposon florifolius,
Aquesta és una espècie, tal com veieu aquí amb la cerca, em troba els 3 tàxons, en tenim 2 subespècies i l'espècie Tragopogon porrifolius realment només és un contenidor que inclou taxonòmicament aquestes 2 subespècies. Si anem al contenidor, com que no té imatges pròpies, no s'ha fet aquí en la classificació per categories, no se li han assignat imatges, perquè quines assignatries? Les d'una subespècie o les de l'altra? Millor no assignar-ne. No obstant, si vas a totes les imatges, en aquest cas, des d'aquesta categoria taxonòmica superior veus les imatges de les subespècies. En aquest cas veuríem les imatges de la subespècie Australis i les imatges de la subespècie Sativus. I, més interessant encara, si continuem tirant avall, veuríem la comparació entre la imatge més representativa de cada una de les característiques de les categories d'ambdues espècies. Per exemple, per flor i inflorescència veuríem la imatge que tinguem més representativa sobre la flor d'una espècie comparant-la amb l'altra. I així, a simple vista, veiem, almenys a nivell de flor, quina és la diferència a nivell de subespècie. El mateix passaria en el fruit, en les fulles, en el port, en la part subterrània, en la tija o en l'hàbitat. En el cas que n'aparegui una, com és l'últim cas aquest d'hàbitat, és que simplement de la subespècie Sativus no tenim encara cap imatge amb la planta en el seu hàbitat. En aquest catàleg nou hem inclòs també la possibilitat d'incorporar imatges de relacions d'altres organismes amb les plantes. Especialment en el moment que ho vam fer estàvem pensant en els cessidis, les agalles. No obstant, el mateix mòdul, que ja està muntat i desenvolupat, ens serviria també, per exemple, per posar-hi pol·linitzadors o per posar-hi papallones quan es tracta de la planta nutrícia, o qualsevol altre tipus de relació entre plantes i altres organismes. Anem a veure algun exemple d'això. Si anem a cercar una planta i agafem l'om, la fitxa de l'om és igual que, òbviament, que totes les fitxes de les plantes que tenim aquí, com ja les que ja hem explicat, i en l'apartat, en la pestanya d'ecologia, presenta 2 botons addicionals perquè és una planta de la qual tenim fotografies d'agalles. Una diu imatges de les relacions amb altres organismes i l'altre botó és relacions amb altres organismes. Si cliquem sobre relacions amb altres organismes, veuríem aquí aquells altres organismes que es relacionen amb l'om i dels quals en tenim imatges. Però, si cliquéssim aquí, a veure imatges, veuríem imatges d'aquesta infecció. Però, una altra manera, una miqueta més adient, potser, és aquest botó. Imatges de relacions amb altres organismes. Quan cliques aquí, en comptes de veure una taula amb la informació, veus gràficament quins són els organismes que es relacionen amb aquest i quina alteració provoquen sobre la planta. De manera que si tu has trobat un om i saps que és un om, venint aquí i veient quin tipus de protuberància, alteració, tumor té aquella planta, doncs gràficament identificaràs ja l'espècie d'organisme que estableix relació amb ell, amb aquesta planta. Existeixen altres maneres d'accedir a aquesta informació. De fet, hi ha un menú específic de relacions entre organismes en diverses opcions, però, bé, igual que també existeixen altres maneres de trobar les plantes a través de les famílies o dels gèneres. El catàleg és bastant complet, té bastantes més eines de les que hem vist, però per fer una primera ullada de les possibilitats i per no allargar-se excessivament, crec que és suficient. Després d'aquesta ullada general pel catàleg de flora,
resta fer l'incís de que, així com el catàleg de plantes vasculars ja és complet dintre de la nova web perquè ja estan traspassades totes les dades de l'antic i a més s'hi ha afegit informació addicional, la part dels briòfits, que hem comentat, no ho he ensenyat perquè encara no està disponible del tot, s'està omplint ara en aquests moments, s'està important la informació. I creiem doncs, que en el període màxim d'un mes tindrem la informació ja importada i accessible. Pel que fa al tema dels cessidis, les agalles, o sigui, en general, de les relacions amb els altres organismes, el mòdul està funcionant, està implantat, ja està, és 100% funcional, però només hi ha entrada en aquest moment la informació de 7 organismes a nivell de prova, tot i que ja disposem de més de 150 espècies per importar. Un cop acabem la importació dels briòfits, seguirem amb la importació d'aquestes espècies, de tal manera que creiem que a molt estirar a finals d'estiu, tant briòfits com cessidis estaran disponibles a la nostra web. Seguint la visita pels recursos que ofereix la web de la nostra associació, ara tocaria el torn a Mil Fulles. Mil Fulles és la revista digital de Flora Catalana. Mil Fulles va néixer amb la voluntat de dinamitzar tot un col·lectiu de persones de la nostra associació que estaven més interessats pels usos de les plantes que no pas per la qüestió estrictament botànica. Bé, amb l'inquietud de que aquest col·lectiu, que cada vegada era més gran de persones, trobessin informació dintre de la nostra associació i contribuïssin aquesta informació a completar la informació botànica de què ja disposem i anem ampliant, se'ns va ocórrer d'editar una revista que anés recopilant informació etnobotànica de les persones que estan en aquest àmbit, ja siguin tant des del punt de vista acadèmic, gent que està a la universitat i està relacionada amb les plantes i els seus usos, com des del punt de vista no acadèmic, inclús de persones remeiers i altres persones que tenim dintre del nostre col·lectiu. Creiem que hem aconseguit aquesta fita i, de fet, una de les coses que ens enorgulleix de la nostra revista és que en una sola publicació és capaç d'aglutinar coneixement que prové de la universitat i coneixement que prové de l'experiència remeiera, per exemple, i d'altres, no només remeieres, sinó d'altres àmbits, com per exemple la cistelleria. Per accedir a la revista, anant a la web de l'associació, hauríem d'anar al menú Mil Fulles. El menú Mil Fulles té diverses opcions, però la primera d'elles, que es diu Números i descàrregues, és la que conté els números publicats fins al moment. La nostra revista és semestral, surt cada 6 mesos, i a hores d'ara ja hem publicat 4 números i estem preparant el 5è. Des d'aquesta opció es pot despenjar cada un dels números en format PDF i els suplements respectius, en el cas que n'hi hagi, però si no només volem fer la descàrrega directa de tot, podem anar concretament dintre del número, aquí veuríem una mica la informació de l'editorial en una pestanya, i després veuríem els articles per separat, de manera que podríem accedir a cada un dels articles per separat i descarregar-lo per separat si calgués. La idea d'això és que en breu posarem en funcionament un cercador que permetrà cercar, per exemple, tots els articles que parlin d'un tema concret. I per això ho tenim penjat d'una manera fragmentada, article per article, o bé d'una manera que et puguis descarregar tota la revista completa, com més convingui. Si fem una ullada per sobre a una de les nostres revistes, ara ho farem sobre el número 4, l'última que hem publicat, veiem que se'ns descarrega i, bé, és una revista amb la qual, com podeu veure aquí en la pàgina de l'índex, el número de col·laboradors, en la part dels crèdits, és gran, hi ha un bon grapat de persones que ens ajuden i en cada número hi ha gent nova, hi ha gent que ens ajuda i que va alternant entre números, però la qüestió és que hem aconseguit aglutinar un bon conjunt d'experts al voltant de la publicació i això l'enriqueix.
A part d'això, tenim una primera part que és la part que l'anomenem la racó del soci, on dintre de la revista es parla d'activitats pròpies de l'associació i en detall, i després també hi ha un resum de totes les notícies d'activitats que ha fet l'associació. Després tenim un apartat de botànica, on apareix a cada número un article de botànica, en aquest cas concretament un article dedicat a les falgueres, als pteridòfits. Acte seguit tenim articles de cultiu també. Aquestes seccions es van repetint al llarg de la revista i varia el seu contingut, òbviament. Tenim una secció amb una entrevista, cada número intentem tenir l'entrevista d'algun personatge que sigui rellevant dintre del món botànic o etnobotànic. També tenim una secció històrica en la que o bé es parla de la biografia d'algun botànic que ha marcat o que ha sigut transcendent dintre de la història de la botànica, o bé es parla de la història d'una planta. Tenim, per trencar una mica i donar-li un toc estètic, una secció que l'anomenem la làmina, on en cada número intentem que algú ens aporti un dibuix d'alguna planta o d'alguna flor. Després tenim la secció d'etnobotànica, que d'alguna manera és la secció més gruixuda de la revista. Intentem sempre aglutinar entre 2 i 4 articles en aquesta secció, mentre que la resta de seccions simplement tenen un article. En aquest cas hi hauria un article de cistelleria, després tenim un article de recol·lecció, de com recol·lectar i assecar plantes per usos medicinals, i després tindríem un altre article que explica com s'elabora el paper de cànem. Bé, una altra secció que tenim és la de cuina. A cada número també intentem que hi hagi alguna recepta de cuina, sempre intentant que sigui algun preparat culinari relacionat amb plantes silvestres, si pot ser. Tenim una altra de les seccions que s'anomena educació o escoles, antigament li dèiem escoles, ara li diem educació, on intentem posar articles d'experiències formatives, ja sigui a joves o inclús a adults, experiències que puguin ser rellevants i que puguin donar exemple a altres institucions per seguir-les. En aquest cas tindríem, per exemple, l'article de l'Escola del Bosc. Després tenim un apartat de recursos. En l'apartat de recursos intentem tenir articles que parlin d'eines o recursos informàtics o recursos a la xarxa, pàgines web, aplicacions, apps, que ens siguin útils en la nostra tasca com a botànics o aficionats a la botànica o com a etnobotànics o aficionats a l'etnobotànica. En aquest cas, en aquest número, es parla del Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya. I bé, dintre de la mateixa secció de recursos tenim altres articles petitets, ressenyes bibliogràfiques de llibres que aconsellem llegir o coses d'aquest tipus. I amb això, més o menys, acabaríem el contingut d'una revista de les nostres. Les seccions més o menys sempre són les mateixes, varia evidentment el contingut en articles, i pensem que amb l'estructura que li hem donat abarquem no només el camp de l'etnobotànica, que és el que va fer néixer la revista, sinó també el camp de la botànica, per dotar de coneixements als etnobotànics sobre les plantes des d'un punt de vista botànic, i també una part històrica, cultural, culinària. Intentem que la nostra revista agafi un ampli espectre de totes les possibilitats i relació entre les persones i les plantes. Abans de fer una ullada a la resta d'opcions que ens queden de la web, volia fer un incís
en què darrere de la publicació de 1000 fulles hi ha dos grups de treball, hi ha el grup de treball d'editors i el grup de treball de maquetació. El grup de treball d'editors són un conjunt de persones que vetllen perquè els articles tinguin el rigor que tenim i, per tant, revisen, repassen els articles i, si cal, els milloren des d'un punt de vista de redacció, i també vetllen per l'accessibilitat, de manera que no tinguem articles amb un vocabulari massa complex que siguin difícils d'entendre. Per altra banda, el grup de treball de maquetació se n'encarrega d'agafar tots aquests articles i tota la informació i fotografies que ens passen els autors i el grup de treball d'editors per donar-li una forma visual atractiva, que és el resultat que veiem en la maquetació de la nostra revista. Tornant ara a la web i fent un repàs amb les opcions que ens queden, si anem al menú Comunicacions, aquí trobarem tot el que fa referència a les activitats i a les notícies de la nostra associació. Entenem com activitats aquelles coses que proposem per fer i estan encarades de cara al futur, allò que està previst que fem i comuniquem als socis perquè hi puguin assistir, i entenem com a notícies allò que expliquem que ja forma part del passat, o sigui, activitats que ja han succeït i expliquem com han anat o les peculiaritats que s'hi han donat. Dintre aquest mateix menú tenim l'accés a les nostres xarxes socials i la galeria d'imatges de tota l'associació i dels grups locals en particular també, i la galeria de vídeos, que és una de les últimes eines que hem implantat, que conté una sèrie de vídeos, són vídeos de YouTube, però així com YouTube pots trobar un munt de vídeos i n'hi ha que tenen rigor, n'hi ha que no, nosaltres fem una feina prèvia de buscar alguns vídeos que creiem que poden ser interessants i en garantim el rigor i els enllacem a la nostra galeria de vídeos perquè els socis i els col·laboradors de Flora Catalana tinguin una informació que els sigui pràctica i fàcil de trobar. En aquest mateix menú hi tenim el calendari d'activitats, que és un calendari que per cada grup local o en general de tota l'associació és on podem trobar totes les activitats que tenim programades a tota l'associació, a tot Catalunya. A part d'aquests recursos que formen part de comunicació, dintre el menú Coneixement hi tenim el fons documental. El fons documental és també una eina bastant nova, encara té poca informació, com ens passa en la galeria dels vídeos, però hi anirem treballant, que el que preté és tindre una sèrie d'enllaços a webs que siguin interessants o reconegudes i, per tant, informació que ens pot ser útil per treballar en el món de la botànica o de l'etnobotànica, però, a més d'aquests enllaços, també preveu que tingui una sèrie de llibres digitals, ara n'hi ha alguns ja que ja hem començat a posar, alguns d'ells fruit del treball de persones de l'associació, d'altres externs que que hem arribat a una col·laboració per publicar aquí, i després també hem desenvolupat ja tot el que seria un fons documental històric, que en aquest moment només té 3 publicacions, però que a partir d'ara anirem omplint perquè s'hi puguin trobar documents històrics relacionats amb el món de la botànica. Dintre d'aquest menú de coneixement hi tenim també tota la programació de cursos i l'aula virtual Floraula. Aquesta és l'aula que hem implantat ara en aquest temps de confinament, que hem posat en marxa. És una aula que ens permet fer la formació a distància, formació online, dels cursos que anàvem duent a terme fins ara. Concretament, en aquest moment, dintre de la secció de botànica hi tenim 2 cursos que s'estan fent d'introducció a la botànica, el que anomenem Botànica 1 i Botànica 2. Bé, si entrem dintre d'aquesta aula virtual, veiem que només entrar tenim un panell per l'alumne on hi ha la informació dels cursos on està subscrit o està matriculat, millor dit, i, a part d'això, un calendari on té la seva programació docent explicada per al curs o cursos en els que estigui matriculat. Dintre d'això, a part d'una sèrie d'opcions que tindria per poder intercanviar missatges amb altres alumnes, per poder establir xats,
informació del seu perfil per modificar-se les seves dades, posar una fotografia, i altres eines que són pròpies d'una aula virtual. Quan entrem dintre el contingut d'un curs, doncs els cursos s'estructuren en una sèrie de temes, cada tema és desplegable, dintre dels temes hi posem una visió general dels objectius del tema, una videoconferència en temps real, que un cop es clica aquí s'obre en el dia i hora que és necessari, que està programada, i poden accedir fins a un total, ara actualment, de 50 alumnes en paral·lel, és com ho tenim dimensionat, i bé, poden assistir a la videoconferència el que s'explica. No obstant això, tenim també vídeos penjats a l'aula, de manera que abans d'anar a la videoconferència es poden consultar els vídeos, es poden mirar i anar a la videoconferència amb un coneixement previ ja per aprofitar més la videoconferència i per dirigir-la més a preguntes i dubtes que no pas a una sessió específicament teòrica. I podem penjar documents també que els alumnes, tant la presentació en PowerPoint o altres documents en PDF que es puguin descarregar i els hi serveixin per treballar. A cada un dels temes també hi tenim un fòrum de debat on els alumnes hi poden plasmar els dubtes que tinguin referents i es pot generar un debat respecte a una sèrie de qüestions. I bé, també es poden penjar enllaços, com en aquests casos que aquí hi hauria un enllaç a claus dicotòmiques de flora catalana, un enllaç a la FLOP de Flora Ibèrica i un altre enllaç a la web de la PG4. I després, finalment, hi pengem la gravació de la videoconferència que s'ha fet per aquell tema. Una mica l'estructura de tots els temes és similar. I creiem que amb aquesta estructura donem un ventall de possibilitats a l'alumne perquè pugui treballar des de casa i preparar-se el temari i la formació, es pugui treballar el contingut i llavors quan assisteixen a les videoconferències vinguin ja una miqueta més destinades a fer un repàs per sobre del temari, però després a poder resoldre ja dubtes perquè la gent s'ho ha començat a treballar. Al final del curs hi tenim un treball final que és optatiu, en el cas que es realitzi, doncs la persona, si resulta ser apta, tindrà el certificat d'aprofitament del curs, un certificat de flora catalana, una acreditació que donem, i bé, en aquest cas, per exemple, que veiem en pantalla, aquí hi hauria tot el material necessari per fer l'exercici pràctic. Des de l'enunciat, unes imatges necessàries per fer els enllaços on poder trobar la informació, una presentació amb informació addicional, una videoconferència al final, perquè un cop s'han presentat tots els treballs es puguin posar en comú per videoconferència i es puguin resoldre aquells dubtes que s'hagin vist que es reprodueixen amb diferents alumnes. Bé, l'aula virtual tindria també moltes altres opcions, però es tracta en aquesta xerrada només de fer una ullada per sobre dels recursos que oferim a Flora Catalana. Un cop vista l'aula, i poca cosa més ens queda. A grans trets hem vist les eines bàsiques que el nostre voluntariat prepara i difon a través de les xarxes socials per tal que tots els nostres socis i les persones que no són socis, en general tothom qui tingui accés a la web, doncs s'aprofiti d'una sèrie de recursos que tenen com a finalitat difondre el coneixement, tal com hem dit, de la nostra flora i dels seus usos. Darrere d'aquesta finalitat no hi ha res més que sensibilitzar les persones, apropar-les al nostre medi, apropar-los a la nostra flora i, per tant, aconseguir, sobretot, i és allà on volem posar més l'enfoc a partir d'ara, en les noves generacions, perquè la gent que puja, els xiquets que el dia de demà es faran grans i tindran càrrecs de decisió, tinguin un coneixement real del que els envolta i, per tant, les seves decisions sempre tinguin una component orientada al medi ambient i al seu respecte. Com a última cosa, i tornant a la introducció, que us hem explicat una mica que Flora Catalana s'estructura en grups locals, dintre de la web de Flora Catalana, concretament al menú Associació, hi ha una opció que posa grups locals.
Si cliquem en ella, en aquest mapa que veiem, hi tenim els grups locals que ara actualment tenim funcionant. Aquí ara se'n veuen 19, em faltaria un, que ja tenim muntat, però que ha quedat tot aturat per culpa del coronavirus. Tenim grups més actius, d'altres menys actius. Bé, la diversitat és com la diversitat humana. Però bé, l'important és que en totes aquestes zones del territori tenim algun referent i els socis que estan propers a alguna d'aquestes zones poden tenir un punt de trobada. Aquí, en els botons laterals, on tenim el nom de cada grup local, o bé, clicant sobre un dels grups locals, accedim a una pàgina web que és específica del grup local. Tots els grups locals tenen la seva web penjada i relacionada i integrada amb la web local de Flora Catalana. De manera que si en comptes de, en aquest cas estic en el grup local del Penedès, si en comptes de teclejar floracatalana.cat poso floracatalana.cat/Penedès, entraré directament a aquesta web. I aquesta web s'integra directament amb la web de Flora Catalana perquè comparteix amb ella el menú Eines, el menú Mil fulles, el menú Coneixement i comunicacions, de manera que notícies, activitats, calendaris, tot el tema de coneixement, l'aula virtual, el fons documental, la revista dintre de Mil fulles o les eines que hem vist de clau dicotòmiques i glossaris, per exemple, estan disponibles des de cada una de les webs dels grups locals. Això conclou una mica la presentació de tot el sistema d'informació que tenim penjat a internet. És un conjunt, un sistema relativament complex, composat de diversos servidors en producció, de diversos servidors que estan treballant, però també tenim servidors darrere, que no es veuen, que és on anem fent els programes i anem adaptant tota la informació i fent les proves abans de penjar-les de cara al públic per garantir que funcionen. Tot això que hem vist és una pinzellada de les possibilitats que té tot el sistema, de les eines que tenim. Es podria mirar més a fons, però la xerrada es faria llarga i probablement insuportable. I, per tant, bé, una mica la idea era presentar-vos-ho només perquè, en general, tinguéssiu una idea del que fem i com ho fem. I tot i que ho he dit al principi, no em canso de dir i torno a dir doncs, que tot el que heu vist és una tasca feta per voluntariat. Aquí no hi ha projectes encarregats ni pagaments per fer la feina. Tot és per la bona voluntat de les persones que col·laboren amb l'associació. La llista de col·laboradors és llarga, tenim molta gent implicada, cadascú dintre de les seves possibilitats i el seu temps. Hi ha persones que només aporten una goteta, hi ha persones que aporten una galleda sencera. La qüestió és que tots sumem i entre tots aconseguim fer el que fem bàsicament perquè estimem la flora del nostre país, perquè estimem la natura. I és per això que aprofito també l'ocasió, perquè tots els que estigueu escoltant per això, els que estigueu escoltant aquesta xerrada, doncs si hi ha persones a qui els agrada la natura, persones que siguin inquiets, que els agradin els nous reptes, doncs a Flora Catalana ens vindria bé, ens ve bé que persones com vosaltres col·laborin, ens ajudin i penseu que és una manera, implicar-te en aquests projectes, implicar-te en els nostres grups de treball, és una manera constant d'aprenentatge. Aprenentatge en noves tecnologies, aprenentatge en botànica, aprenentatge en etnobotànica, depèn del grup de treball en què et posis o en què pugueu col·laborar, sempre, tot i que no hi ha un benefici econòmic en la tasca d'aquest voluntariat, com és evident, sí que hi ha un benefici, per una banda, en formació, en aprenentatge constant, i per una altra, un benefici en qualitat humana a l'hora de conèixer i col·laborar amb altres persones que tenen la mateixa sensibilitat per la natura, per les plantes i per la vida en general. Us convidem, doncs, a col·laborar amb nosaltres a la nostra web, a floracatalana.cat, trobareu tota la informació dels nostres grups de treball
i, si algú està interessat, es pot posar en contacte amb comunicació@floracatalana.cat. Espero que la presentació hagi sigut del vostre grat, espero no haver-me fet massa pesat i reitero el meu agraïment a l'organització d'aquest esdeveniment per convidar-nos a participar. Moltes gràcies a tots.